alumnes de fora mitjans de curs són 43 i vam decidir fer l'ocupació per intentar canviar alguna cosa i la veritat és que vam rebre molt de suport per tant els professors i els alumnes. Vam ser 38 alumnes i 16 professors. Els Mossos no es van incordiar, gràcies a Déu. I res, que va venir gent fora a fer les cassolades que van acampar també i vam rebre bastant de suport. Els mitjans de comunicació també ens van donar la seva ajuda i vam sortir a bastants diaris i televisions i ràdios. I res més. Jo només dic que moltíssimes gràcies a la gent que va venir i que això només és el principi, que estan planejades moltes més ocupacions i ens agradaria que molta més gent participés en això i que ja anirem informant i que esteu convidats tots a recolzar-nos. Moltes gràcies. Ens podeu trobar al WordPress de les assemblees d'estudiants de secundària que estan coordinant des d'allà, són més assemblees, Cambrils, Hospitalet i bueno, la idea és que ells no siguin els únics, que estem coordinant més ocupacions, més accions directes i bueno, això, que qui tingui indignació dins de les aules que provin de fer una assemblea d'estudiants de secundària, que ens enviïn un correu a assemblees/secundària@gmail.com o que entrin al nostre WordPress, que podran comunicar-se amb nosaltres i bueno, l'experiència ja la tenim, hi ha gent que tenia l'experiència de Bolònia, que tothom la recorda, i de l'ALEC, llavors que per facilitar les coses, si no saben cap a on tirar al principi i tal, que estem tota la gent de l'AES al darrere i volem ajudar a continuar amb aquesta lluita. Fer una assemblea dissabte que ve a plaça Universitat a les 5 per parlar de les ocupacions i noves propostes que es puguin dir per això de les retallades i les modificacions de les aules. A les 5 a la plaça Universitat dissabte que ve. Gràcies.